Crec que ha sigut molt bon partit en línies generals de l'equip. Si hagués de posar un però seria els gols que hem encaixat, que els hi ha donat ales al rival i fins i tot hi ha hagut moments en què s'han sentit ell en opcions d'empatar el partit. Un partit en el qual hem marcat 4 gols però podríem haver marcat molts més i és una llàstima no, quedar-te amb aquesta sensació de fins i tot haver pogut fer alguna més. Però bé, en línies generals m'ha agradat molt l'equip, m'ha agradat com ha arribat a dalt, m'ha agradat la reacció després d'haver encaixat els dos gols, com s'ha reposat i no s'ha quedat enrere. Estem fent bones coses, estem sumant punts, però el joc acompanya i bueno, estem en bona dinàmica. Yo creo que hicimos un partido muy bueno, la primera parte muy buena, abrimos 3-0 y bueno, yo creo que el equipo estuvo muy bien la primera parte, la segunda parte hicieron un gol en nosotros, pero bien, yo creo que fue un partido duro, difícil y bueno, al final la victoria por 2-4 y bueno, estoy feliz por marcar el gol y el Genoa sumar 3 puntos.